Avui vos parlaré d'una parella de paraules màgica per a les converses. Why i because en anglès, que es tradueixen com per què i per què en valencià. Dubtem de si és per què junt o separat, però amb el truquet que vos donarem ara, mai més dubtareu. Let's start with why. En valencià és per què, separat i amb accent. Com sabeu, en els dos casos s'utilitza per a fer preguntes. Why are you here? Per què estàs ací? I per a respondre, en anglès tenim because, que és per què en valencià. Because I like tiny tongues, perquè m'agraden les tiny tongues. Fixa't en esta escena. Why are you sad? Because I missed the last tiny tongue. O siga, per què estàs trist? Perquè no vaig veure l'última tiny tongue. Recordeu, why, per què, pregunta. Because, per què, resposta. See you in the next tiny tongue. Don't ask why. Just come back.